Bona nit. Avui s'han inaugurat oficialment l'escola Albà Paurí, també l'Institut Montperdut. Dos centres educatius que ja porten anys en funcionament a Terrassa. L'acte d'inauguració l'ha presidit la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Ha mort Miquel Mariano als 92 anys, impulsor de diverses entitats de gent gran a la ciutat. Va ser nomenat comissionat per la gent gran de l'Ajuntament de Terrassa des de finals dels 90 fins al 2003. L'Ajuntament ha culminat al districte segon el debat del reglament de participació ciutadana. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit una reunió amb representants del Consell de Districte, entitats veïnals i ciutadans a títol individual. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica ha inaugurat aquest dijous una exposició sobre l'emblemàtica i centenària empresa Pont Aureli Armengol. L'acte ha coincidit amb l'obertura del pati del museu a la Rambla. Al Terrassa Futbol Club li queden 4 partits a casa fins que acabi la Lliga. 4 partits on està obligat a sumar els 12 punts si vol ocupar llocs de play-off d'ascens. El conjunt de Miqui Carrillo rep diumenge la Rapitenca, un equip que té un objectiu ben diferent als egarencs, la salvació. El Terrassa espera que l'afició torni a recolzar l'equip per sumar una nova victòria en aquest transcendental partit. En repassarem l'última hora d'aquest enfrontament en un divendres on també hem de parlar d'hoquei herba. Comença la segona fase a la divisió d'honor masculina. El club Agara rep el júnior, mentre que l'Atlètic visita el club de Campo. Uns partits que, a partir de la temporada vinent, poden canviar de format amb la nova reglamentació aprovada per la Federació Internacional. Al final del bloc esportiu també parlarem de la primera cursa solidària per la justícia social, que ha estat presentada oficialment avui. La qualitat de l'ensenyament abans que la construcció de noves escoles. Aquesta és la prioritat del govern català en l'àmbit educatiu, segons ha apuntat la consellera d'Ensenyament. Irene Rigau ha inaugurat avui a Terrassa l'escola Al Vapor i també l'Institut Montperdut. El govern català continuarà prioritzant la qualitat de l'ensenyament a la construcció de nous edificis. Ho ha dit la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, després d'inaugurar aquest divendres l'escola Al Vapor i l'Institut Montperdut. De fet, totes dues inauguracions són ben simbòliques. L'Institut Montperdut funciona des de fa 5 anys, tot i que els dos primers ho va fer acollit a l'escola Roser Capdevila. L'argument de Rigau respon a les habituals protestes contra el tancament d'algunes escoles i a la reivindicació de nous instituts per fer front a la demanda prevista en un futur. L'alcalde li ha retret que no es construeixi l'escola Sala Vedrines i els instituts de Can Roca i les Emèrigues, però la consellera ho ha atribuït a la falta de recursos que tornen a Catalunya després de passar per l'Estat. És veritat que hem de fer una aposta molt clara i una priorització per la secundària, i això vol dir que s'han de construir tant l'Institut de Can Roca com les Aimerigues. Hi ha partides simbòliques en els pressupostos, nosaltres demanem que hi hagi un calendari d'execució i que el més aviat possible es puguin executar aquestes dues construccions, que a més els solars ja estan cedits per part de l'Ajuntament, i també l'escola Sala i Vedrines a primària al barri del segle XX, que també és molt prioritària per tal de completar aquesta xarxa pública. I no podem parlar només dels edificis, hem de parlar de què passa dins els edificis, perquè a les famílies el que els hem de garantir és la millor educació pels seus fills, i aquest és el bon treball que estem demostrant, estan fent els ensenyants. Per tant, oferta per secundària evidentment suficient, i créixer en la postobligatòria i d'una manera especial d'aquí uns dies poder parlar de les novetats en formació professional. La consellera ha visitat abans l'escola Al Vapor, on l'esperaven pares i mares de l'escola Can Molló, en protesta pel tancament del centre i reclamant la seva dimissió. Tot i que ja porta 7 anys en funcionament, només en fa 2 que el Vapor està ubicat en aquest nou edifici del passeig 22 de juliol, cantonada amb Giral i Serrà. Després d'inaugurar oficialment cadascun dels centres, la consellera Rigau ha visitat les instal·lacions intercanviant impressions amb alumnes i professors. Alumnes de segon de primària a l'escola Al Vapor i una coral de tots els cursos de l'Institut Montperdut l'han obsequiat amb una breu cantata. Més coses. Fa 2 anys que Terrassa va posar en marxa el Banc del Temps, una xarxa d'intercanvi de temps entre persones. La intenció és donar, rebre i compartir habilitats i serveis. Avui s'ha celebrat el segon aniversari d'aquest projecte. El Banc del Temps ha celebrat el seu segon aniversari amb una trobada dels seus socis al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany, al barri de la Maurina.
Després d'un petit espectacle preparat per alguns d'ells, diversos testimonis han sortit a explicar la seva experiència en aquests 2 anys. El Banc del Temps, impulsat per la Regidoria de Participació Ciutadana, consisteix en rebre serveis i ajuda a canvi d'allò que un sap fer i vol oferir a la resta de la comunitat. Es tracta de rebre i donar des de la igualtat. Quan vaig passar a participació vaig pensar que volia continuar amb aquest projecte perquè aposto molt per aquesta forma de fer les coses, que són coses que les engega l'Ajuntament però que realment qui té aquí el fruit o qui té el mèrit són la gent que ho posa, que són la gent que, com es pot veure avui, mou tot. El Banc del Temps de Terrassa compta amb 350 socis, amb procedències, edats i nivells de formació molt diferents. Gairebé la meitat tenen estudis superiors i la majoria són dones. El teu entreno que tens de la teva vida pots posar-lo a disposició dels altres a canvi que ells en el seu moment ofereixin altre tipus de coses i no precisament la persona que rep aquesta experiència. I bueno, la idea conceptual és molt interessant, està molt ben implementat. He rebut moltes coses interessants que potser d'una altra manera no les hagués pogut provar o hagués pogut tenir l'oportunitat i el col·laborar, bueno, jo el que he donat, doncs, classes de català. En aquests 2 anys s'han efectuat 400 intercanvis al Banc del Temps i s'han utilitzat 700 hores. Aquesta experiència també ha arribat a algunes escoles de la ciutat que han decidit impulsar el seu propi Banc del Temps. I avui hem de lamentar la mort de Miquel Mariano. La seva figura serà recordada per la gran implicació que ha tingut en el món de la gent gran. Impulsor de moltes associacions en aquest àmbit, va ser comissionat de la gent gran a l'Ajuntament de Terrassa. Aquest divendres ha mort Miquel Mariano, impulsor de diverses entitats de la gent gran a la ciutat. Tenia 92 anys. Nascut al Coi, va arribar a Terrassa amb 10 anys. Després d'una llarga vida laboral, es va involucrar en l'associacionisme de les persones grans. Durant 25 anys va impulsar nombroses entitats a la ciutat, a més de diferents exposicions i activitats. Va ser president de la Federació de Centres i Associacions de Gent Gran de Terrassa i Comarca i també de l'Associació per la Defensa de la Gent Gran de Terrassa. La seva implicació i el seu coneixement el van portar a ser nomenat com a comissionat per la gent gran de l'Ajuntament de Terrassa des de finals dels 90 i fins al 2003. Quan va fer 90 anys, companys i amics li van fer un homenatge al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha lamentat la pèrdua de Miquel Mariano i ha lloat la seva dedicació i compromís amb la ciutat. Ballart també ha destacat la seva contribució a posar en valor el col·lectiu de la gent gran. La cerimònia de comiat té lloc aquest dissabte a les 11 del matí al Temple Multiconfessional del Cementiri Municipal. I aquest dijous s'ha fet l'última reunió informativa sobre el nou reglament de participació ciutadana. El document s'ha presentat a tots els districtes. Així, ciutadans i també entitats han pogut fer les seves aportacions a aquest projecte. El districte segon és l'últim dels districtes de la ciutat on s'ha presentat el procés de renovació del reglament de participació ciutadana. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest dijous una reunió en la que han participat veïns amb representació al Consell de Districte, representants d'entitats veïnals i ciutadans a títol individual. A la sessió es discuteix un reglament que incorpora les propostes aportades pels ciutadans i que seran d'obligat compliment per l'administració. Crec que és un reglament que no obliga el ciutadà. El ciutadà li dona dret a participar, però és que aquest reglament li donarà obligacions, com norma que és, a l'administració. Pues, quan més estigui ajustada a el que la gent vol i el que la gent necessita, pues millor serien més aportacions, però de totes formes és d'agrair la participació de la gent, que la veritat és que ho està fent molt bé. L'esborrany del nou reglament contempla una major presència d'entitats i persones en uns consells de districte més oberts a la participació, la creació d'un òrgan infantil, la participació de joves de 16 anys i incloure les aportacions de ciutadans a títol individual són altres de les propostes més innovadores. Des de fa dies es poden aportar idees al blog de l'Ajuntament a internet, unes propostes que d'aquí a un mes tornaran a ser motiu de debat i reflexió quan arrenqui la segona ronda de reunions. L'Ajuntament preveu que el nou reglament de participació ciutadana s'aprovi en el ple municipal de setembre o octubre, una previsió oberta en benefici d'una major i millor participació. Doncs un model de participació que no agrada a tothom. És el cas de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. L'entitat considera que s'hauria d'haver fet una proposta de reglament nova i moderna i fer-ho a través d'una comissió plural i social.
La FAB creu que el nou reglament s'ha de corregir per facilitar la implicació ciutadana. A més, la intenció és recollir propostes de canvi i fer-les arribar a l'Ajuntament. La FAB ha organitzat una primera sessió que es farà el 8 d'abril al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. Molt breument, diré que el nou reglament, com explicava, ve d'una situació amb la representació. En definitiva, el que volem... I aquest dijous s'ha presentat a Terrassa el Fil Roig, un llibre sobre els 125 anys d'història de la UGT. A més, també s'ha projectat el documental Les Maestres de la República, un treball guanyador d'un Goya i produït també pel mateix sindicat. La biblioteca del districte 6 a Sant Pere Nord ha acollit un acte del sindicat UGT. S'hi ha presentat, d'una banda, el Fil Roig, el llibre que repassa els 125 anys del sindicat, i de l'altra s'ha projectat el documental Les Maestres de la República, dirigit per Pilar López Lozano, produït per la mateixa UGT i guanyador d'un Goya al millor documental. La trobada ha servit per convidar el secretari general d'UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez, que ha destacat com s'ha modernitzat aquest sindicat al llarg de la seva història i n'ha valorat la seva funció social avui en dia. Avui el sindicalisme és segurament l'eina fonamental d'aquesta societat, doncs, per aturar aquesta onada que ens vol detreure drets, drets laborals, drets socials, llibertats. Segurament, doncs, que som l'eina més valuosa per poder mobilitzar la societat i, per tant, no ens ha d'estranyar que les forces del mal, com sovint dic jo, es conjurin per veure com poden acabar amb aquesta força que tenim les organitzacions sindicals. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, també ha estat present a l'acte. Ballart ha recordat que l'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit seure en una mateixa taula sindicats i patronal i ha demanat al president Rajoy que faci el mateix. Però el primer que hauria de fer, penso, i també és bo que li diguem, que li recordem, si és una persona coherent, si és una persona decent, és que el primer que ha de fer, si vol negociar, si vol tirar endavant el país, és retirar aquesta reforma laboral que va fer, que havia de ser un miracle, que havia de solucionar tots els problemes del nostre país i que l'únic que ha fet, i ho estem veient dia a dia, ho hem vist en els últims mesos, és generar més atur. Tots dos han coincidit que la crisi també representa una oportunitat per millorar la transparència democràtica. I d'altra banda, Iniciativa per Catalunya Verds impulsa una nova campanya. Es tracta d'una iniciativa en defensa de drets bàsics com ara l'aigua, l'energia o el transport públic, un projecte que han presentat avui a Terrassa. Iniciativa per Catalunya enceta una campanya en defensa dels drets bàsics dels ciutadans com són l'energia, el transport públic o l'aigua. Els ecosocialistes no es conformen amb un ple monogràfic al Parlament sobre la pobresa, sinó que també volen denunciar les polítiques errònies com la causa de l'augment de les desigualtats. Posar en el debat polític, en la centralitat del debat polític, la problemàtica de la pobresa energètica, de la pobresa i de les desigualtats. Per nosaltres és un objectiu important no parlar-ne per parlar-ne, sinó parlar-ne per canviar coses. I, per tant, un dels objectiu 1 d'aquesta campanya és que es parli. La campanya identifica els causants de l'actual situació dels serveis públics, així com de les companyies i corporacions que se'n beneficien. També aporten les seves solucions polítiques i donen eines als ciutadans per canviar d'hàbits energètics i de mobilitat. D'altra banda, els ecosocialistes diuen que el conseller de Salut, Boi Ruiz, és un cínic al qualificar les llistes d'espera com un problema estructural. Per Iniciativa, el deteriorament de la sanitat pública és fruit de la política de retallades i de la falta d'un bon finançament continuat. És d'un cinisme absolut que el senyor Boi Ruiz faci veure que això cau del cel, que no hi ha més remei i que no hi ha res a fer. És ell, és el seu govern, avalat ara per Esquerra Republicana, qui està gestionant les llistes d'espera d'una forma que genera i continuarà generant, mentre no canviïn les coses, desconfiança. Des d'ara i fins l'estiu, Iniciativa reunirà amb col·lectius d'afectats, associacions i entitats i farà campanya i accions de proximitat al carrer o al transport públic. Doncs, mentrestant, el Partit Popular assegura que les seves reformes han ajudat a la recuperació de l'economia. Almenys així ho ha explicat Antonio Gallego. Aquest dijous, el diputat popular al Congrés ha participat d'una tertúlia a la nostra ciutat.
Sota l'epígraf En la buena dirección, el Partit Popular ha explicat en una tertúlia informal en una cafeteria de la Rasa els avenços econòmics que ha aconseguit el partit des que governa. Davant més d'una vintena de persones, el portaveu de la Comissió de Pressupostos ha denunciat l'estat de les finances que es va trobar al govern quan va guanyar les eleccions i la prima de risc, la màxima preocupació econòmica d'ara fa dos anys. Ara els populars fan un balanç positiu d'aquests primers indicis de sortida de la crisi i auguren una millora de la situació a partir de les reformes previstes per a l'any que ve. El que ens preocupa és la recuperació econòmica. Al Partit Popular li interessa la creació de llocs de treball, a la societat espanyola li interessa la creació de llocs de treball i crec que estem en la bona direcció. Mica en mica hem de recordar que venim d'on venim, la situació era molt, molt complicada. El president del govern ja va anunciar una reducció significativa a l'IRPF, l'impost de la renda. Les persones que guanyin menys de 12.000 euros no hauran de pagar l'IRPF i també proposarem una baixada lineal a tota la resta de trams de l'IRPF, l'impost de la renda. Per tant, això serà un compromís electoral i la gent ho podrà veure a partir del dia 1 de gener de l'any que ve. L'acte ha estat organitzat per Noves Generacions de Terrassa i ha comptat amb el suport de la secció local del partit amb l'assistència del grup municipal. I temps ara per fer un repàs al que ens depararà la informació esportiva del cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. Avui em sembla que amb una mica de natació, d'atletisme, d'hoquei herba, però, com és habitual els divendres, comencem amb futbol i amb un Terrassa que pràcticament s'ho comença a jugar tot a aquestes alçades de la temporada i el primer examen serà diumenge amb la Rapitenca. Sí, i més a casa. A casa queden 4 partits perquè després d'aquest partit contra la Rapitenca vindran 2 de consecutius a fora, en la qual cosa s'ha de sumar els 3 punts a casa i fer bo l'empat a 0 al camp del Palamós, perquè si no, el que no sigui guanyar a la Rapitenca no haurà servit de res aquest puntet al davant del Palamós. És recórrer el tòpic, però està clar que diumenge el Terrassa està obligat a guanyar si vol continuar seguint les passes dels seus predecessors i disputar aquest playoff d'ascens. Els de Miqui Carrillo reben un equip amb urgències, la Rapitenca, que lluita per no baixar de categoria. El club agarenc fa una crida a l'afició perquè recolzi l'equip en aquest transcendental partit. 4 partits a l'Olímpic. 4 partits on hi ha l'obligació de sumar els 12 punts si el Terrassa Futbol Club vol disputar el play-off d'ascens. I en el primer d'ells, aquest diumenge contra el Rapitenca, equip que lluita per no baixar, no es pot fallar. El conjunt d'en Miqui Carrillo, a només 3 punts de la quarta posició, s'ha conjurat per sumar una nova victòria que faci bo l'empat a Palamós. El seu rival porta en les últimes 11 jornades un triomf, un empat i 9 derrotes. Els agarencs parteixen com a favorits, però el tècnic del Terrassa adverteix del perill de la Rapitenca. És un equip que es juga una categoria, no? I a vegades jugar-se una categoria dona un plus, no? d'intensitat. Sí que he dit que últimament han perdut partits i que han tingut molt lesionats i sancionats, però que, bueno, que el futbol avui dia no és fàcil i que hem de competir a tope per guanyar cada partit. No podem fallar. A casa n'hem sumat 3 en 3. El Terrassa torna a rebaixar el preu de les entrades. Totes aquelles que es retirin abans del diumenge costaran 5 euros. Carrillo fa una crida a l'afició perquè sigui el jugador número 12. És important, no, que hi hagi gent, no? Si amb aquesta fórmula podem aconseguir una bona entrada i que hi hagi ambient i que la gent animi, doncs penso que és un moment molt important de la temporada i quan més hi hagi a l'Olímpic, doncs molt millor per l'equip i per tothom. No? Et dic, és un moment importantíssim de l'any que podem arribar i estem molt a prop i a veure si amb l'apoyo de tots, del públic, dels jugadors, del cos tècnic, a veure si tots plegats podem fer una altra victòria que ens aproparia molt a l'objectiu. Batanero, Pedro García i Josep són dubte per aquest enfrontament. Per la seva banda, els de Sant Carles de la Ràpita viatjaran sense Pardo i Montaner sancionats. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Cristian López Carballo. Més coses. Arriba el moment més emocionant a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Aquest diumenge arrenca la segona fase i els dos equips de la ciutat, Club Egara i Atlètic, busquen classificar-se per la Final Four. El conjunt de Patricio Quinan rep a casa el júnior a partir de 1:45 del migdia. Els del Pla del Bonaire, que ja van derrotar els Sant Cugatencs en la primera fase, arrenquen amb 7 punts, els mateixos que té el Polo, que ocupa la primera posició. El júnior, amb només un punt, està obligat a guanyar si encara vol aspirar a entrar entre els 4 primers. Més equilibri es preveu en el partit entre el Club de Campo i l'Atlètic, quart contra tercer, que començarà a la mateixa hora a Madrid. Tots dos equips estan separats per només un punt, amb l'amenaça del cinquè, el Complutense, que també vol entrar en la lluita pel títol.
No deixem l'hoquei herba, perquè hi haurà canvis en la reglamentació. La Federació Internacional ha aprovat tot un seguit de canvis, entre ells la duració dels partits, que serà de 60 minuts en 4 períodes de 15 minuts. S'aplicaran en competicions internacionals i l'objectiu és que la pròxima temporada s'apliqui també a la Lliga Espanyola. La Federació Internacional d'Hoquei ha aprovat tot un seguit de canvis en la reglamentació de l'hoquei herba que la Lliga Espanyola podrien començar a aplicar-se a la temporada vinent. La novetat més significativa serà la durada dels partits. En lloc de les dues parts de 35 minuts, es disputaran 4 períodes de 15. L'objectiu és donar més espectacle al joc i apropar-se així a les normatives que ja s'apliquen en d'altres competicions com l'Euro Hockey League o la Indian Hockey League. Una altra de les modificacions previstes són els 40 segons que tindrà un equip abans de llançar un penal córner i després de la celebració d'un gol. El joc s'aturarà 2 minuts entre el primer i el segon quart i entre el tercer i el quart, mentre que la mitja part serà de 10 minuts. En el proper Champions Trophy, al desembre, ja es començaran a aplicar aquests canvis, així com en les rondes 2 i 3 de la World League i en els propers Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. D'altra banda, el seleccionador espanyol femení d'hoquei herba, Adrián Luch, ha cridat 9 jugadores per iniciar la preparació per al Champions Challenge, que tindrà lloc del 27 d'abril al 4 de maig a Glasgow, Escòcia. D'aquestes 9 jugadores, 6 són agarenques: Carola Salvatella, Maria Tos i Mariona Giravent, del Club Egara, Júlia Pons i Chantal Giné, del Terrassa, i Georgina Oliva, del Polo. Els entrenaments tindran lloc al Camp Federatiu. El diumenge 30 de març se celebra a Terrassa la primera cursa solidària per la justícia social. Ja s'hi han inscrit 400 persones per una prova on els únics requisits, a més de la inscripció, és aportar 5 quilos d'aliments per ajudar a les famílies més necessitades. Aquest matí s'ha presentat aquesta nova cursa popular a la nostra ciutat. La cursa que no es pot perdre perquè es tracta de córrer per denunciar la fractura social que ha provocat la crisi i a favor de les persones que en pateixen les conseqüències. Així defineix Jordi Ballar la primera cursa solidària per la justícia social de Terrassa. La nova prova d'atletisme està prevista pel diumenge 30 de març. La idea sorgeix dels sindicats Comissions i UGT i van demanar ajut a la Unió Atlètica Terrassa, al Consell Esportiu i l'Ajuntament. També compta amb la col·laboració de Creu Roja i l'Esplai Cantusell. El punt de partida del recorregut de 5 quilòmetres i escaig serà l'Avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera a les 11 del matí. Els participants hauran de pagar una inscripció de 2 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per a nadons, cacau i tonyina. Aquests productes seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost. Hi ha temps per apuntar-se fins al 26 de març. De moment ja n'hi ha prop de 400 inscrits, un 52,6% són dones. Jaume Leiva i Nacho Cáceres hi assistiran. Pensem que és una manera festiva, és una manera esportiva i també saludable de reivindicar aquesta justícia social com a base de la nostra societat, que volem la majoria dels ciutadans i ciutadanes. Volem arribar a 500 persones i a 2,5 tones d'aliments el dia de la cursa. El que volem és que ja hi hagi una continuïtat, perquè d'injustícia sempre n'hi ha. Els corredors portaran els aliments al punt d'origen de la prova i amb el dorsal rebran una samarreta tècnica d'obsequi. La ciutadania que hi vulgui col·laborar pot portar els productes a la UAT, a Can Jofresa. No deixem la solidaritat coincidint amb el Dia Mundial de l'Aigua. Aquest dissabte, UNICEF organitza la Nit de l'Aigua. El Club Natació Terrassa participa en aquesta iniciativa del món de l'esport i de la natació sobre la necessitat de respectar i valorar aquest bé escàs. Aquest dissabte és el Dia Mundial de l'Aigua. Amb motiu d'aquesta data, UNICEF, amb la col·laboració de la Federació Catalana de Natació, promou la Nit de l'Aigua. Es tracta d'una iniciativa solidària conjunta del món de l'esport i de la natació sobre la necessitat de respectar i valorar aquest bé escàs. El Natació Terrassa s'ha sumat a aquesta iniciativa. Durant tot el dia de demà es podrà fer un donatiu al club, que s'ha establert en 7 euros per persona, l'equivalent a 100 sobres de sals de rehidratació oral. El Club Agarenc transferirà posteriorment la recaptació a UNICEF perquè aquest organisme la destini als programes d'aigua i sanejament que desenvolupa a tot el món. Una altra opció per col·laborar és enviant un missatge de text amb la paraula aigua al 28028
L'import íntegre del missatge, 1,20 € es destinarà a UNICEF. Amb un únic SMS es preveu que aquest organisme pugui proveir d'aigua potable a 3 nens durant la setmana. La col·laboració de la natació en aquest esdeveniment també tindrà lloc durant el partit de waterpolo femení, que enfrontarà el conjunt de Xavi Pérez amb el Natació Sabadell. Abans del derbi vallesà, que comença a les 4 de la tarda, les jugadores de tots dos equips exhibiran una pancarta i dues d'elles, Gemma Gutés i Jennifer Pareja, faran una crida a participar-hi. Posteriorment es projectarà un vídeo ambientat a Bangladesh on aprendre a nedar salva vides humanes. Doncs una iniciativa solidària a la que ens hi sumem i a la que desitgem que hi hagi una molt bona resposta, Òscar. Això esperem que són molt necessàries. Joan, un plaer, com sempre. Bon cap de setmana i fins dilluns. Fins dilluns. Que vagi bé. El Comitè de Patrimoni Industrial i d'Enginyeria d'Europa Nostra s'ha reunit a Terrassa. La trobada que s'ha fet al Museu de la Ciència ha servit per reforçar el paper del patrimoni dins la Unió Europea. El NACTEC, el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, ha acollit aquest divendres la reunió del Comitè de Patrimoni Industrial i d'Enginyeria d'Europa Nostra. Durant el matí s'ha fet la jornada tècnica anual. A la tarda, el comitè ha visitat el museu per conèixer l'edifici modernista construït per l'arquitecte Lluís Monconill. S'ha fet un recorregut per conèixer i posar el valor del patrimoni industrial de Terrassa. El NACTEC col·labora amb la reunió del Comitè de Patrimoni Industrial d'Enginyeria d'Europa Nostra, organitzada per Eusebi Casanelles, membre del comitè i exdirector del museu. Segons Casanelles, la jornada serveix per reforçar el paper del patrimoni a la Unió Europea. Perquè en el cas, per exemple, del patrimoni industrial, és evident que hi ha unes influències d'un país cap a l'altre. Hi ha països que han invertit en un lloc, i en altres llocs que han sigut fonts de matèries primes, i també hi ha zones a Europa que han estat de diversos països. Llavors estem parlant també de patrimoni transnacional. En aquesta jornada, el Comitè de Patrimoni Industrial i d'Enginyeria d'Europa Nostra busca promoure els valors del patrimoni industrial i tècnic compartits amb Europa i fomentar projectes que tracten de salvaguardar, restaurar i interpretar aquest patrimoni en totes les seves vessants. Doncs no ens movem del Museu de la Ciència, i és que aquest dijous s'ha inaugurat una nova exposició, una mostra sobre l'empresa centenària Pont Taurell i Armengol, una de les companyies més emblemàtiques del sector tèxtil terrassenc. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica obre les seves portes a una exposició sobre l'emblemàtica empresa centenària Pont Aurell i Armengol. L'empresa tèxtil terrassenca destaca per la seva capacitat d'innovació al llarg dels anys i és la segona exposició que el museu dedica a una de les empreses centenàries catalanes. Primer, una tradició familiar industrial, que això doncs, mireu, ho hem heredat, ho hem mamat, per dir-ho d'alguna forma, i això és el que ens ha impulsat a poder anar continuant i intentar anar superant les dificultats que durant tots aquests anys hi ha hagut, que han sigut moltes, com podeu imaginar-vos, perquè hem passat moments molt difícils, però afortunadament, doncs, amb ganes de tirar endavant i amb una mica de sort, doncs, ens hem anat sortint. Pont Aurell i Armengol és una emblemàtica empresa de la ciutat que encara avui fabrica teixits punxonats per automòbils. Va néixer el 1908, quan es van fusionar dues empreses, Armengol Hermanos, de filats i vaporista, i Escudé i Gibert, de teixits, per constituir la coneguda com a Pont Aurell i Armengol, per dedicar-se als teixits de llana per a home. La mostra és un recorregut pels moments més decisius de la història d'una empresa que ha destacat per la seva capacitat innovadora i l'adaptació a cada moment econòmic i empresarial. Altres curiositats que es poden veure són una màquina per destriar i expulsar les fibres curtes, una campana del 1850 que marcava l'entrada i sortida dels treballadors, o les emblemàtiques sabatilles de quadres, un dels seus productes estrella de l'època. També hi ha audiovisuals i una part per experimentar que acosta l'espectador a la realitat actual de la companyia. En l'actualitat, la terrassenca Pont Aurell i Armengol també té plantes a la República Txeca i al Marroc. La inauguració de la mostra coincideix amb l'obertura del pati del museu a la Rambla i que ha comptat amb la participació dels gegants modernistes. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.